Què, prepares per caminar? No, home, i tant. Sí? Sí, sí. I tu ja has esmorzat bé? Sí, sí. Sí? Sí. Sincers tios, sincers tios. Què expliques tu? Què expliques? Estàs lligant la vida, tu. La vida. Això, me'n vaig. Deu ser molt trista. Hòstia, si és trist. Què tal, Fritz? Jo, molt bé, molt bé. Sí? Segur, eh? Sí. Ah, sí, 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 sí. Molt bé, molt bé, molt content. Però no m'has donat cap tros de croissant, eh? Esperava que m'hi convidessis. Soc un egoista. Egoista total. Un egoista per a ja. Estàs preparat, també? Molt bé. Hombre, hombre, que hi ha aquí. L'élite, eh? Desmarxaire. Bueno, Joan. Per contempla, contempla. Ja, ja. Molt bé. A mi no m'agafis. A tu no? Es trenca la màquina. Sí. No, que és una església a l'esquerra, baixant, una petita capella. El poble de baixant. No, no, però... El moratori és un pilar. El moratori és un pilar. La gent... La pilota de baixant. Un quart d'hora, encara. Molt bé. Hola. Què tal? Molt bé, eh? Vaig a portar gent aquí al Coma Negra. Se'n van cap a Cedernes i tot això. L'oratori. Sí, sí. Vosaltres on aneu? T'han recordat? Sí, jo aquesta l'he fet. Molt bé. Sí, ara, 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 sud. Sí, sí, molt bé, molt bé. Molt bé. Una, la meva. No. Llibre, llibre. Pau, mirad, eh? Ell salta! Dóna molts i tres. Estàs de calentar la maquinària, eh? Sí, sí, bastant. Això no són rètols. Compra 12 camisetes. Tens 2 rètols. 24, 12 iguales i 12 diferents. Aquestes que te'n xuclava i no li anava. Mira que bé. El invent alemany. Todo despejado, no hay neblina.
La subida fantàstica. Has vist el vídeo del Montsant que et vaig donar? T'ha agradat? Surts, eh? Fotos de les últimes vas fer? Sí, te les porto, te porto dues. Ah! Molt bé. Quina m'agrada. Sí, a poc a poc. Va obrir. Bona estava. Bona estava, que volia. Què fa? Quina cara que fas. Manel, tu tens que anar sempre a l'últim, eh? Perquè amb aquesta barretina fas de farolillo rojo. Sí, quan arribes ja els altres posen en marxa. Des de Tavertet fins ara, això està més... Has avançat més, està allà que era un poc pare. Des de Tavertet fins ara... Era samarreta. Molt bé, Tomàs, molt bé. Bueno, amb aquesta cara, no. Amb aquesta cara, doncs... Vols dir que en tens una altra? Sí, home. En té una altra? La piscina salada, allà. Has tirat allà la piscina, té una altra cara. Va ser mort, mort, mortal. Isabel, eres per aquí al darrere, aquella pujada. Sí, tot això d'aquí baix. Va quedar aquí dalt, això. Escolta, faltava una foto meva, va, vinga. En vídeo, ho estic fent ara. Fotos, sí. Cuidado a l'esquerra. Vinga, va. Manu. Senyors, vinga. Un pal, dos pals, tres pals per davant, cinc pals. Per fi, per fi hem assolidat aquí. Però això és la fita com a negre, eh? Això sí, ja. Molt bé, està en forma, has vist la volta que hem tornat? Sí, sí, no, sap caure, sap caure. Aneu fent cigassades. Exacte. És aquest tros el més empinat. Sí, aquest és el més empinat. Ja està bé. No, no, tu m'has de més empinats una altra vegada. Més empinats, si no sort. No. Tot bé, Josan, Joan? I la Isabel, què diu, Isabel? Molt bé, ah, està bé. Sí. Bueno. Com tothom. Molt bé. Mira que bé ho fa el Josep. Molt bé, Josep. Mira, veu? Ziga-zaga. Molt bé, molt bé. On està? Tu. Si haguéssiu del camí 6 de Santiago, eh? Aleshores que érem estat a cada puesto. Que no estarien caminant. No estarien caminant encara. Passa, Jaume, passa. Passo davant, eh? Tu enviaràs vídeos de primera o què? Sí. A YouTube. Ja podia haver tirat la vida.
per mi és dels tios més honrats, per mi, l'he conegut. I el van també fa de mestre amb un altre post. Ojo lo que diu Jaume, que anirà a Intereconomia. Cuidado que això surt a internet. Ostres, comentaris. A YouTube, després. Ara, jo la meva pregunta, sempre dic que hi tinc discussions de vegades, jo. Una passa. Perquè si agafem el llibre i llegiu la història del Pablo Iglesias, el Pablo Iglesias, el fundador del Partit Socialista Obrer Espanyol, aquell home vivia com el germà d'aquest senyor, com un capellà. O sigui, ja m'he explicat. Fui amb una valenciana en el gobierno británico, con el primer ministro, si de metida al primer ministro, pues igual una cosa así, una prostituta de lujo. Era molt diferent. Fins que és un cavall. Voleu a la Barça. Voleu a la Barça. Vinga, que voleu tot el cop. Voleu tot el cop. Va. Passa, Josep. Passo, passo. Des de Sant Marçal fins a Viladrau. Sí. Hem passat tot de boscos, sí, així. Això sí. Que era el novembre de sempre. Sí, sí, senyor, sí, senyor. Ja em saluda la premsa. Saludo. Molt bé. En moviment. Ah, sí? Sí, ja surt, ja surto ja, però ja te'l deixaré. Fotant les bufetades. Ui. Què dius tu? Que ja caminarà a terra perquè si no és com vas caient. Sí? Ja vaig passar. Quants cops has caigut, Tomàs? Jo un. Només un. Hi ha qui en guanya. Passa. I tu, Robert, quants cops has caigut? Mig. Mig cop? Mig cop, sí, sí. Bueno. Arriba a un. Vale, vale. Molt bé, Jaume, molt bé, molt bé. Posa el pal a terra. Salta, salta, molt bé. No, saltar-ho. Però amb el pal a terra pots... perquè... No, saltar ara a buscar voler, jo li saps un lloc. Ara vaig trucar el barí. Ah, ja, saltant. No veig mai, ho faci mai més. Saltant. Sí, saltant, saltant. Ah. Ah. Vull seure al cul, a sala de cul. No, no, no. No, a mi m'agrada molt la busca voler. Molt bé. I el que ho fa millor és el Fritz. El Fritz és... algo serio. Fixa't, fixa't. Ara igual en salta aquest tio. Molt bé. Estic filmant, que és pitjor, que és pitjor. És pitjor. Molt bé, molt bé, molt bé. Compte, compte que cauràs. Ostres. Estàs bé? Bueno, sin mal, no? Sí, i tant, i tant, i tant. Tot. És que molt ràpid que va avui les coses, en aquests moments ja està sortint per internet. Sí. Si fos un mòbil d'aquests d'última generació, doncs sí. Ja estaria sortint per internet. La Glòria veuria el burro que fots de borrades. Sí, per molts anys, eh? Però home, que se'm mou la càmera. Tens la cervesa empanyada. Thank you.
Molt bé, aquest salt ha quedat gravat. Ha sortit lo de lo finit? Ha sortit tot. Això ho rectifico, eh? Això és el sensible. El Josep està mirant a veure si hi ha... Perquè tenim que pujar així. Vale. Espereu-se aquí, eh? Volteu les tendes de campanya. Ei. Hola! Què tal, Carles? Molt bé. Eh? Jordi Savall. I vam fer una cosa que deia el bestiari... Espera, buenas! Senyales de barco. El bestiari de Jesús. Escolta, i contra qui juga? Contra l'Espanyol, no? Encara queda, eh? Encara queda natura, eh? Puig enrere! Sí? Tomàs! Sí? Cap amunt! Segur! Avisa! Amunt! Deien, eh? Com l'economia tapo tu. El palet! Sant Suen. ¿Dónde están? No, que no. Sant Suen. Sant Aniol, eh? Ah, però, sí. Saderna. Però abans que el Sant Aniol. Hem de tornar enrere. Tot ho paga, tu. Sí, però... Sant Aniol de... Teix i Tallassa. D'Agulla. Arribarem algun dia? Sí, tranquil. Tallassa també, no? Ara vaig dir-ho per la... Sí, és que això és el tomanet. I me quixem sacar una mermocanita. I al final, un sòpio de les pèrdues del plat. Muy bien. Ara ja basta. Más.